La importància de la bohème en la història de l'òpera doncs rau en que és un dels títols primerament més representats i que a més té molts al·licients des del punt de vista musical. És una obra molt curta i això fa que també sigui molt directa i a més és una història molt accessible, amb final tràgic com sabem, i és un dels títols més representatius de Puccini i del que va ser el moviment verista de finals del segle XIX i els primers 20 anys del segle XX. La bohème té molta consideració per diversos factors. El primer és perquè gaudeix d'unes melodies d'una inventiva melòdica, números molt coneguts, i és una òpera molt concisa. És a dir, dura justet 2 hores, i per tant, tot el que hi passa és significatiu.